Eren poc més de les 12 del migdia d'un dissabte, quan el caporal de la Guàrdia Urbana, Francesc Sancho, que estava de servei a la plaça de Catalunya, va accedir a l'estació dels ferrocarrils, alertat de que un home s'havia desmaiat a l'andana. A baixar les escales vaig veure que hi havia una persona al terra que li estaven fent compressions i en aquell moment doncs, ja li vaig dir a un company, vés a la farmàcia, agafa un DEA i vine cap aquí ràpid perquè està parat. Quan va arribar el desfibril·lador, al cap d'un parell de minuts, el van connectar, li van posar els pegats i va fer l'estudi pertinent i en un moment determinat doncs, el desfibril·lador va aconsellar que es donés la descàrrega. Quan vaig veure que estaven tots apartats, li vaig dir dona-li, li va donar la descàrrega i la persona va fer un salt important de la descàrrega. Passat un minut, minut i mig aproximadament, ja vaig veure que per les escales baixava el SEM. Van prendre-li el pols i quan van dir té pols, la veritat és que va ser una experiència molt emocionant i ens van posar tots molt contents. Salvar vides com la del Lucas. Aquest és el gran objectiu del programa Barcelona Ciutat Cardioprotegida, que impulsa la instal·lació de desfibriladors accessibles per a tothom als espais públics. De moment n'hi ha a la xarxa de farmàcies i gairebé a totes les instal·lacions esportives municipals. A més, s'està fent una prova pilot a 4 estacions de la línia 1 del metro i properament s'instal·laran més aparells a 8 mercats municipals de la ciutat. L'objectiu és que d'aquí a 3 anys cada ciutadà tingui un desfibrilador a menys de 250 metres. La mort sobtada avui en dia representa pràcticament entre 15 i 18 vegades les morts per accident de trànsit. De tal forma que el fet de que Barcelona sigui la primera gran ciutat del món cardioprotegida quan s'acabi aquest programa que hem encetat, tindrem un nou atractiu per la ciutat, la cardioprotecció. I és que davant un cas d'aturada cardíaca el temps és molt valuós. Només tenim 10 minuts per actuar i cada minut que passa es redueixen entre un 8 i un 10% les possibilitats de reanimació.